were never any good with money. He couldn't even hold a job, not steady enough for the office, not hard enough for the heart. El disc Prodigal Son, publicat l'any 2007, va suposar, sens dubte, un punt d'inflexió a la carrera musical de Martin Simpson, que de llavors s'ha no ha tornat a tocar terra. Considerat un dels millors guitarristes del gènere i un dels referents d'artistes de renom mundial com Jackson Browne, Martin Simpson tornarà a actuar a Mallorca en el festival Folk U, que ja va inaugurar ara fa 3 anys. No money in the bank. Té un discurs. Ho farà acompanyat del grup mallorquí Folk Souvenir, dia 22 de novembre, a la Sala Petita del Teatre Principal. Aquest serà el tancament d'un festival que pretén acostar al públic mallorquí alguns dels músics més importants del folk anglosaxó actual. Grups interessantíssims que, agafant una mica la música tradicional del seu país, li donen una lectura contemporània molt interessant i em sembla que és també un poc diversificar l'oferta a Mallorca. Many's the night's rest you've robbed me of. Són The Pharaoh Collective i ells seran els encarregats d'obrir el Folk U d'enguany. Serà el pròxim 10 de novembre al Centre Cultural Sa Nostra i l'endemà al Teatre Sa Congregació a Sa Pobla. Una proposta musical que de ben segur seduirà els amants d'aquest gènere. She's looked up high and she's